El Sóller és nou equip de tercera divisió. El conjunt de la Vall ha certificat avui l'ascens de categoria després d'imposar-se per 1-0 a l'Inter Manacor aquest cap vespre. Avui cap vespre. Com veus, la festa al vestidor de Camp Maiol ha estat grossa. El Sóller torna a la tercera divisió i ho fa per la via ràpida com a campió de la regional preferent mallorquina.